Tenim una gran setmana de lo que són events per a lo que és reivindicar el Dia de la Dona. Des de l'Ajuntament volem una societat paritària, volem una societat participativa on les dones tinguen el lloc corresponent en el que és en tota la societat i en tots els drets i valors que això implica. I el que sí que volem és que la ciutadania participara en totes les xerrades, tallers que anem a fer, en el que són les marxes, que serà el diumenge, i per supost el taller de defensa personal que també va fer-se entre dimarts i dijous. La marcha por el Día de la Mujer, que empezará en Casa de Cultura. No hay que inscribirse previamente, simplemente hay que acercarse ya a las 10 de la mañana, repartiremos los dorsales, daremos un detallito, una pulsera que hemos hecho, y a la llegada otra vez a Casa de Cultura, pues con el aperitivo se leerá un manifiesto por el Día de la Mujer. A veure si algun dia arribem a no celebrar esta Setmana de la Dona, perquè hem arribat tots a tindre els mateixos drets, els mateixos valors i la igualtat entre homes i dones.